Aposta de sushi. Segueixo pensant que està difícil, segueixo pensant que és, home, poc probable, però no està descartat, no està descartat el miracle final. Comencem amb la previsió del temps amb la Mònica Usar i el Corte Inglés. Y está nevado en el Tibidabo y por eso el sol está cabreado. Mònica Usar. La cancelera es justamente a